s'apropa el Dia de l'Orgull, des de Suara ens volem sumar a aquesta lluita. Avui estic aquí per poder apropar la meva perspectiva de com treballar aquest tema entre els més menuts. Per a mi és molt important distingir entre dos conceptes clau, l'identitat de gènere i l'orientació sexual. Respecte a l'identitat de gènere, és importantíssim educar sense estereotips des de ben menuts. Adeu al blau per als nens i el rosa per a les nenes. I pel que fa a l'orientació sexual, és imprescindible educar en diversitat, donar visibilitat i ficar noms. Adeu als tabús. La primera vegada que una noia ens va comentar que volia fer la transició, ens vam espantar, perquè vam pensar, ostres, a veure, això ara com encaixa en el grup. Sorprenentment, quan aquesta persona va comentar, la vam emplaçar, no? Nosaltres t'acompanyarem, però tu has de comentar als teus companys. Nosaltres et direm com tu vulguis que et diguem, però igual que m'ho estàs dient a mi, li has de dir als teus companys, perquè si no els teus companys et continuaran dient d'una altra manera. Vam acompanyar en aquest moment, ¿no? Que era decir, bueno, a ver cómo respira el grupo, y la sorpresa va a ser que la respuesta va a ser, vale, podemos merendar ya. La resistència no està en els adolescents. Ells no tenen la resistència. La deconstrucció l'hem de fer els adults. I s'ha d'acompanyar les famílies, perquè, sobretot a les mares, perquè on està la meva filla, no? És com un dol de perdre la meva filla i ara haig d'aprendre a viure amb un fill. No serveix de res fer l'acompanyament a l'adolescent si no es va acompanyar de la família, perquè encara que aquí tinguin el seu espai i puguin reconèixer la seva identitat i sigui un espai lliure i segur per ser qui són ells, no serveix de res si quan arriben a casa te siguen llamando Carla o te siguen diciendo que no te vistas así, no sé què, no deixa de ser una forma de violència també. Des del Servei de Mediació Intercultural als centres penitenciaris treballem per garantir una bona convivència dintre dels presents de Catalunya i això implica un respecte cap a qualsevol tipus de diversitat, posant davant el que és la dignitat humana versus les creences personals. En aquest sentit, els centres tenen una figura que són els referents de gènere. Aquesta figura que analitza tot el que són accions de sensibilització, situacions de discriminació o situacions que calen regular al voltant del col·lectiu de dones i LGTBI. A Mas Enric, la presó de Tarragona, el mediador forma part d'aquest equip de referents de gènere i han engegat una campanya on han omplert tota la presó de hashtags que diuen #MasEnric amb orgull. També les referents de gènere de Brians han demanat a l'equip de mediació poder participar en un concurs de relats que han organitzat, captant intents perquè puguin fer el seu propi relat. I a Lledoners, que és Manresa, i a Brians, també hi ha la demanda específica de poder intervenir amb aquells col·lectius que mostren més resistència a tot el que és diferent a la heteronormativitat. Patràs, la presó de dones de Barcelona, treballem molt conjuntament amb l'entitat Acati, on ja hem fet la desfilada de drag kings per Carnaval, hem treballat el dia de la visibilitat lèsbica, el dia contra l'homofòbia i ara també es treballarà el dia de l'orgull. El dret de les persones a ser qui vulguin ser, independentment de la seva orientació sexual, identitat o expressió de gènere, s'ha de garantir al llarg de tot el cicle de la vida, i això inclou la vellesa. Les professionals que treballem acompanyant a les persones a la darrera etapa de la seva vida, tenim el deure d'intervenir per poder garantir aquest dret. Ens trobem avui una generació que ha viscut repressió i que encara ara viuen amagant aquest aspecte. Cal que des dels serveis fem visible que garantir aquest dret és igual d'important que garantir la dieta, la creença religiosa, les aficions, per exemple. A l'acollida cal que disposem de normatives per evitar la discriminació, protocols que tinguin una mirada inclusiva. Durant l'estada, cal que visualitzem que en el nostre centre l'espai és inclusiu, que no permetrem cap mena de discriminació i que tenim mecanismes de denúncia interna. És bàsic que l'equip professional estiguem formats, que puguem transmetre amb el nostre llenguatge, amb els nostres gests, amb les nostres intervencions, que som respectuosos i evitem els prejudicis. I finalment, cal situar la persona en el centre, estar receptius, perquè aquesta és la que ens anirà ensenyant com se sent i què necessita.
A Suara treballem més de 5.000 persones en diferents gèneres i orientacions sexuals. Per aquest motiu, una de les característiques que defineix Suara és la diversitat. Entre totes, hem aconseguit que Suara sigui un espai segur on tothom pot expressar i viure la seva sexualitat lliurement. Tot i així, la cooperativa continua treballant i vetllant per garantir els drets de les persones que formen part del col·lectiu LGTBIQ+, i evitar qualsevol possible discriminació, agressió o assetjament per orientació sexual i identitat de gènere. Per aquest motiu, més enllà del Pla d'Igualtat de Suara aprovat el mes de maig de 2023, la cooperativa ha aprovat recentment un protocol per garantir els drets del col·lectiu LGTBIQ+, i tant en l'àmbit laboral com en els serveis amb persones ateses. En el marc d'aquest protocol, s'ha creat la Comissió d'Atenció d'Assetjament, Orientació Sexual i Identitat de Gènere i Expressió de Gènere, que és la que ha determinat que s'ha d'actuar en el cas que hi hagi una denúncia per agressió, assetjament o discriminació per orientació sexual o raó d'identitat de gènere. Suara, persones que decidim Acompanyar l'orgull. Acompanyar l'orgull. Acompanyant.